Hola, nens i nenes. Em dic Mouat, tinc 9 anys i visc a Linyola i vaig a l'escola Sitja. Avui us vinc a recomanar un llibre que es diu Un somni dins el mitjó. El seu editorial és Animallibres, els dibuixos de Valentín Gugianas i l'autora és Eulàlia Canal. Aquest llibre tracta sobre una nena que volia viatjar però la seva mare estava molt enfeinada i la nena va creure que hi havia un lladre que li robava el temps a la seva mare. Però amb l'ajuda del Tipi, la tortuga, que era la seva amiga, van fer un pla i el van atrapar. Si voleu saber com va acabar tot això, llegiu-lo i veureu com va acabar. Adéu!